En Lluís tenia un intens dolor lumbar, però amb la seva atrafegada agenda no va prioritzar anar al metge. Quan va començar a sentir nàusees i un dolor fortíssim a l'esquena, es va espantar. Finalment, va acudir i l'uròloga li va diagnosticar pedres al ronyó. Li va explicar que la funció dels ronyons és expulsar els residus líquids innecessaris del nostre cos, però que si se n'acumulen massa i la persona no està prou hidratada, es poden generar pedres. Aquestes poden quedar-se als ronyons o desplaçar-se pels urèters fins a la bufeta, on amb sort serien expulsades. Li va advertir que les causes podrien ser del resultat d'abús de proteïna animal i sodi a la seva dieta, i sobretot a causa de la poca hidratació. L'uròloga el va informar que haurien de controlar l'evolució i que si les pedres eren molt grans, potser l'hauria d'operar. Amb l'intens dolor que tenia, en Lluís va buscar un centre on tractar-se com més aviat millor i va trobar la Fundació Puigverd, amb 60 anys d'experiència en tractaments similars. Las piedras en los riñones son el acúmulo de sustancias del filtrado del riñón. Básicamente tenemos piedras de formación cálcica y no cálcica, pero hay 6 grandes grupos y 21 subtipos. Estas piedras tienen múltiples orígenes posibles y siempre intentamos buscar la causa, aunque no siempre se encuentra. Algunas de ellas van a salir espontáneamente, otras, cuando son más grandes, tenemos que intentar tratarlas, ya sea quirúrgicamente o mediante litotripsia extracorpòrea. Allà li van explicar que hi ha 3 tractaments per extreure les pedres. La nefrolitotomia percutània, una cirurgia per extreure pedres grans directament del ronyó. La ureteroscòpia, un tractament que es realitza introduint un petit endoscopi a través de la uretra i la bufeta per arribar fins a l'urèter i, de vegades, al ronyó. Les taxes d'èxit són molt altes, mentre que el risc de complicacions és molt baix. I la litotrípsia per ones de xoc. Aquest és un procediment que es du a terme de manera ambulatòria. Una màquina transmet unes ones capaces de trencar les pedres a trossos més petits des de l'exterior del cos. Els fragments petits s'expulsen després amb l'orina. Per evitar recurrències, el tractament depèn de la mida, composició i localització de la pedra. El tratamiento de las litiasis renales se basa básicamente en tres posibles tratamientos: la litotripsia extracorpórea, la cirugía percutánea o la ureteroscopia flexible o rígida. La litotripsia extracorpórea se creó en los años 80 y es una máquina que rompe externamente los cálculos urinarios sin ninguna agresión, sin tener la tasa de éxito que tiene la cirugía. La cirugía, que normalmente es endoscópica mediante la ureteroscopia o cirugía percutánea, entramos dentro de la vía urinaria para destruir la piedra, normalmente con láser. En el centro disponemos distintos tipos de láseres, distintas fuentes de energía y de potencia de láser que nos permiten destruir cualquier tipo de piedra en cualquier localización, sea lo grande que sea y esté localizada en el sitio que esté. Al Lluís li ha anat de meravella el tractament amb litotrípsia. Ja no pateix dolors i té la ferma intenció de cuidar la dieta i la hidratació.